Benvinguts i benvingudes al Telecrist, on informem de tot el que passa a l'escola, a Meliana, al món. Un noticiari fet pels els alumnes del RIM. Hola, amics i amigues. Hola. Tornem al mes de novembre per a començar-vos les notícies més interessants d'aquest mes. En aquest Telecrist parlarem de La festa tradicional de la castanyera, la visita del escritor Eloi Moreno, de les primeres jornades, Meliana és educadora, de la xerrada de Xavier Ventura Travesset, portaveu de l'Agència Espacial Europea a Espanya, de la celebració del Dia Internacional contra la Violència de Gènere, del projecte de solidaritat del centre que enguany compleix 15 anys, del 15è Mercader Solidari, El dia 10 de novembre es va celebrar en infantil la festa de la castanyera. El dia 10 de novembre es va celebrar en infantil la festa de la castanyera. Aquest mes hem rebut la visita d'Eloi Moreno, escriptor valencià, autor de l'obra Contes per a entendre el món. A la biblioteca va explicar qui era ell i què és ser un escriptor als xiques i xiquetes d'infantil i primer cicle. També ens van llegir un trosset del seu llibre. Y por ahí cerca, ¿qué podéis encontrar en el campo para romper el hielo? Els dies 17 i 18 de novembre es van celebrar les primeres jornades Meliana és educadora. La jornada estava organitzada per l'Ajuntament de Meliana amb el Cefire de Sagunt. S'han fet tallers i altres activitats com una taula redona en la qual han participat dues escoletes, els col·legis Mediterrani i el Crist, també hi és la Garrigosa, entre altres, i que va servir per a compartir experiències que es duen a terme en aquests centres. Redacten, fan el guión y elaboran todo lo que conlleva el portal el trabajo informativo. Son noticias que recollen a nivell del centre, a nivell local i a nivell internacional i després queda plasmat en el Telecrist. A voltes, quan mirem el Telecrist... El dimecres 22 de novembre, dins de la celebració de la setmana, les Agències Javier Ventura, portaveu de l'Agència Espacial Europea a Espanya, va donar una conferència en qual explicar el treball d'aquest organisme. Un equip del Telecrist va tindre sort de poder parlar amb ell. Bona vesprada. Estem així amb Javier Ventura, portaveu de l'Agència Espacial Europea en Espanya. Bona vesprada. Quin ha sigut el descobriment més recent de l'agència europea? Molt bé. Quin el descobriment més recent, no? Jo crec que la missió més recent que hem tingut ha sigut la missió al cometa, a un cometa que es deia Rosetta, i hem descobert la connexió entre Rosetta i la vida, no? Que per exemple, hem descobert que molta matèria orgànica que està al cometa Rosetta és una matèria orgànica bàsica per la vida a la Terra, no? Hem descobert també el tipus d'aigua que té els cometes. Aquest cometa és diferent que l'aigua de la Terra i creiem que l'aigua prové dels asteroides. En fi, jo crec que tot l'estudi d'un cometa, que saps, un cometa té una vida de 4.500 milions d'anys que no ha canviat. Llavors, conèixer un cometa
té l'interès que pràcticament estàs tocant un material del principi del sistema solar. Aquesta ha sigut la missió l'última i la més interessant. Ara vaig a fer-li jo una pregunta. Molt bé, Carles. Vostè creu que n'hi ha vida a l'espai? Vida fora de la Terra, vols dir, no? Bueno, jo crec que hi ha moltes probabilitats que hi hagi vida, no? Perquè quan un observa l'univers, observa el sistema solar, veus que no són molt diferents, no? Ara estem descobrint molts planetes fora del sistema solar, no? Fins a fa 15 anys suponíem que hi havia planetes al sistema fora d'altres estrelles, no? Però ja ho sabem, no? Hem descobert més de 4.000 planetes, només molt a prop d'aquí, i estem veient, el que es diu, que l'univers és molt semblant, no? Llavors, la qüestió molt interessant és si la vida és algo inevitable, és algo que l'univers, és algo que ve amb l'evolució de l'univers. I creiem que sí, no? I ara tenim diverses pistes que potser als propers 10-15 anys ens demostren que hi ha vida. Una pista és Marte, una altra pista són les llunes gelades, per exemple, Encelados, a Saturno, o Europa, Júpiter, i la tercera pista són els planetes de fora, els exoplanetes. Molt ben aviat llançarem un satèl·lit que es diu James Webb Space Telescope i podrem analitzar les atmosferes dels planetes de fora del sistema solar. I analitzant aquestes atmosferes podrem veure si té components, per exemple, si té oxigen, un vapor d'aigua, una sèrie de components que demostrarien de forma indirecta que hi ha vida. Jo crec que en 10-15 anys, si la vida està allà, la trobarem. Què més? L'Agència Espacial Europea està en contacte amb la NASA? Sí, està molt en contacte. De fet, totes les agències espacials del món treballen juntament, no? I a l'ESA, que es diu així, l'Agència Espacial Europea, de moment ja són 22 països que treballen junts, no? O sigui, és una cooperació internacional, 22 països. Nosaltres diem que el nostre ADN és la cooperació internacional, perquè nosaltres mateixos estem fets de 22 països. Llavors treballem molt amb la NASA, tenim moltes missions, per exemple, a l'Estació Espacial Internacional, també treballen amb els russos, una agència espacial que es diu Roscosmos, treballen també amb l'Agència Espacial Japonesa i l'Agència Espacial Canadesa. Pràcticament en totes les agències importants del món treballem. Per exemple, a l'Estació està l'Agència Espacial Russa també, estan els japonesos, l'any que ve llancem una missió a Mercurium, que es diu Bepi Colombo, la fem al Japó. Ara tenim una missió a Marte, que es diu ExoMars, l'estem fent amb els russos. D'aquí 2 anys llancem un satèl·lit que es diu James Webb Space Telescope, que és molt gran un telescopi, i la fem amb els americans, veus? Treballant entre tots. Quin és el paper en Espanya en l'Agència Espacial Europea? El paper d'Espanya, doncs mira, és un país important, no? Molta gent no ho sap, que Espanya és un país important dins de l'ESA. Espanya és el 5è, el 5è país en importància, primer seria França, Alemanya, Regne Unit, Itàlia i després Espanya, no? I una cosa interessant, quan es va formar l'agència, fa quasi 40 anys, més de 40 anys, Espanya ja era membre, era un membre fundador de l'ESA i ja té més de 50 anys de tradició. Hi ha moltes indústries al nostre país que treballen amb l'ESA, no? Fixa't, a Espanya tenim un operador molt important que es diu Hispasat, tenim indústries que són capaces de fer un satèl·lit complet, de l'inici fins a la fi. Participem en tots els programes de l'ESA i tenim fins i tot un astronauta, Pedro Duque, que va venir a aquest poble també. O sigui que Espanya és un país important a l'ESA i per això necessitem gent jove, com vosaltres, enginyers, i continuant a ser un país important. Moltes gràcies. Ha sigut un plaer. Gràcies. Adéu. El dia 25 de novembre es celebra el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. L'Ajuntament va organitzar diversos actes i en el col·le s'han fet moltes activitats per a conscienciar-nos d'aquest problema i millorar la situació. Enguany es celebra el 15è aniversari del projecte de solidaritat del centre. Al llarg d'aquests anys hem col·laborat amb moltes ONGs i hem ajudat a xiquets i xiquetes de tot el món. Enguany, la nostra col·laboració és amb l'ONG TAI, que pretén millorar la salut bucodental dels xiquets i xiquetes de Nepal.
Durant uns dies, membres d'aquesta ONG ens han explicat com viuen els xiquets i xiquetes d'aquest país. Molt especial que ens encanta, que sí, Jordi, perquè és molt especial i Sabeu que aquest any celebrem el 15è mercat solidari del Col·legi de Crist? Sí, anem a ajudar uns xiquets que viuen a Nepal. Enguany anem a col·laborar amb una fundació solidària que es diu TAI. ¿Pero qué significa TAI? TAI significa la T de treball, la A d'ajuda i la I d'infància. Nepal està a Àsia. ¿Sabeu que Nepal està entre Xina i la Índia? Sabíeu que Nepal és un país xicotet? La muntanya més alta del món és l'Everest, que mesura 20.848 metres d'alçada. Al sud de Nepal hi ha una selva molt gran amb molts animals. Nepal és un país xicotet, però molt important perquè té les muntanyes més altes del món. L'any 2015 va passar un terratrèmol molt fort a Nepal, que hi va haver 9.000 morts i 22.000 ferits. L'epicentre del terratrèmol va ser a la capital de Nepal, que es diu Kathmandu. I també que Nepal i Xina se separen per la serralada de Himalaya. La bandera de Nepal és l'única que no és rectangular. Té 2 triangles, una llana creixent i un sol. Els 2 triangles representen els pics de les muntanyes. El sol i la lluna que estan en la bandera són el budisme i l'hinduisme. L'escut de Nepal té moltes coses. Té una corona de flors roses i dalt la bandera nepalí. Al mig l'Everest i uns prats verds de color blanc que està dibuixat el mapa. I baix les mans d'una xica i un xic que representen la igualtat de gènere. TAI ens ha demanat ajuda per a continuar amb el programa de salut bucodental perquè més de 100 xiquets estan esperant per anar al dentista. Els xiquets de Nepal també van al dentista com nosaltres. Els xiquets de Bengal viuen en zones rurals molt lluny del dentista. Tarden 3 hores en bus. Ells tenen moltes caries. Si cuidem les dents, creixerem sants. Anem a ajudar als xiquets de Nepal per a que tinguin les dents bé i puguin menjar millor. Una bona alimentació és molt important. Si s'alimenten bé, creixerem bé. Compartir somriures! El dia 30 de novembre s'ha celebrat el 15è mercat solidari dins del projecte de solidaritat del centre. El dia 30 de novembre s'ha celebrat el 15è mercat solidari dins del projecte de solidaritat del centre. Fins ací el nostre Telecrist. El mes que ve us contarem més notícies interessants. Adeu. Adeu.